Hola, mireu el que tinc ací. Què serà? Què pot ser? És una caixa gran, Una caixa molt gran. I no hi diu... Mira, sí, hi diu 12, però no és això. Anem a jugar. Mireu el que tinc. Ta-ta-ta-xan. Què és? Què és? Tinc un muntó. Fixeu-vos bé. Més. Uau, n'hi ha un muntó, Molts. Així tenim molts tapons de suro. Anem a comptar. 1. Vinga, amb mi. 2. 3. 4. 5. 6. Mireu a Neko. Neko, no. Ui! Ja m'ha fet Neko que me descompté. Tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mira, este gran. 9 i 10. Ja tenim 10. Ara anem a comptar un sí, un no. 1, silenci. 3, 4, ai, que m'he enganyat. Me cachis. No passa res. Tots cometem errors, no? Pues ala, anem a començar de nou. És un el diguem en veu alta i un altre no. 1, 3. No m'eix? Bueno, pues vaig a pensar. A veure... Vaig a pensar. Vaig a fer-ho més fàcil. Un cap així, este no, este així, este baixe, este així, així... Així serà més fàcil? Mira. 1, 3, 4, 6, 8, 10. Ara sí, hem comptat de 2 en 2. Ara fixeu-vos bé. Torne tots a posar-los. Ahí. I anem a fer 1 i 2. 1. 1 i 2. 1. 1 i 2. 1. 1 i 2. I ahí es queda. Ha quedat clar? Tornem a repetir. Vinga. 1 i 2. I un més baixet. 1 i 2. I un més baixet. 1 i 2. I un més baixet. I 1 i 2. I ara, estes d'ací són silenci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, que ho he fet mal! Ai! I ara què faig? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Si no te dic jo... Ai, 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 anem a tornar a fer-ho. Anem a aprendre, vinga. 1 i 2 i un baixet. 1 i 2 i un baixet. 1 i 2 i un baixet. Este què? Se queda soletes. Ai. I vinga, els que estan així, que són 3, serà i ara serà 1 i 2 1 i 2 1 i 2 1. Molt bé. Ara anem a fer de la següent manera. 1, 2 4, 5 7, 8 10. Molt bé. I ara, com són dos palmades. I a este, com està baix, una palmada. A veure, anem a fer-ho. Tornem? Fixeu-vos bé. 2 palmades
vais una palmada. Vinga. Molt bé! Anem a barrejar. I anem a fer dos conjunts. Això és un conjunt, ¿vale? Ara anem a fer dos. Dos. Anem a dividir. 1, 2, 3, 4 i 5. I 1, 2, 3, 4 i 5. Igual així que així. ¿Vale? Està clar? Però ara anem a fer 3. I vull fer-los diferents. Així que vaig agafar un d'ací i un d'ací. De manera que... I un d'ací també. De manera que anem a comptar. 1, 2, 3 i 4 en un conjunt. ¿Vale? En aquest 1, 2, 3. I en aquest 1, 2, 3. Anem a fer empalmades. Quantes palmades donarem així? 1, 2, 3, 4. Seran 4. I així? 1, 2, 3. Pues. I així? 1, 2, 3. Vinga, xics. Preparats? Sí? Que no es veu. Ahí. Vinga. 1, 2, 3 i... Tornem a començar? Vinga. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Més ràpid. Molt bé! Doncs ja m'ha après avui. Ho he passat bé? Un altre dia més. Adéu!